Hola, molt bona tarda, companys. Mireu, avui a la Furgo som a Reus. I mira, si veieu per aquí darrere tenim ja totes les ganxetes preparades perquè demà tots els ciutadans i ciutadanes de la ciutat les puguin fer servir. La ganxeta, aquesta primera bici compartida, la demarcació de Tarragona. Però per explicar-nos-ho amb tots els detalls, m'acompanya aquí al costat el Daniel Marcos, que és el president de Reus Mobilitat i Serveis. Molt bona tarda, Daniel. Molt bona tarda i moltes gràcies per ser-hi a la nostra ciutat avui. Comentàvem, no?, que Reus es posa a pedalar en un sistema de mobilitat pública i sostenible. Sí, la veritat que com a objectiu d'una ciutat més verda i sostenible passa per fer canvis en la mobilitat a la nostra ciutat. I avui ho constatem i ho fem amb aquesta ganxeta, aquesta bicicleta pura compartida que posem a disposició de la nostra ciutadania. Mira, a la nostra ciutat hem repartit 21 punts d'anclatges a diferents punts de la nostra ciutat, als barris, al centre, per poder fer aquestes connexions amb la bicicleta. I en aquests punts hem desplegat doncs, a prop de 250 bicicletes. Per fer-ho d'una manera fàcil i intuïtiva, hem desplegat una aplicació que es diu Ganxeta, on els usuaris ja la poden trobar al seu marketplace dels diferents dispositius mòbils, i quan se la descarreguin, molt fàcilment s'han de registrar i allà doncs, trobaran un mapa amb els diferents punts on s'hi podran trobar les bicicletes i les bicicletes tant lliures com per poder-les deixar posteriorment. No sé fins ara quantes descàrregues de l'aplicació ja hi han hagut i quines són les perspectives de l'Ajuntament. Bé, doncs avui precisament ja fem aquesta inauguració de la ganxeta. Demà els usuaris ja la podran començar a utilitzar i durant aquests dos mesos que hem anat sortint comunicativament a dir que ja estava aquí, hem presentat la bicicleta, hem dit doncs, en diferents rodes de premsa informació, doncs gairebé 600 persones ja s'han descarregat l'aplicació i estan pendents de validació. Això vol dir que per l'empresa i fent valoracions és tot un èxit, veure que la resposta de la ciutadania és positiva, té un interès bastant en aquesta mobilitat sostenible i amb aquesta ganxeta que aproximem a tots els ciutadans i ciutadanes, i estem contents i contentes de que això doncs sigui així. Anirem veient en els propers mesos, perquè clar, això és un sistema nou que posem en marxa, públic a la nostra ciutat, que això també és de posar molt en valor. Som el primer sistema públic de bicicleta compartida a la nostra demarcació. Teníem una empresa preparada i forta com és Reus Mobilitat per donar a infraestructura i força en el desplegament d'aquest nou model, i la veritat que ho tenim tot a punt. La ganxeta que es podrà utilitzar a partir de demà i durant tot aquest primer mes de funcionament, durant el febrer, de manera gratuïta. Clar, volem que tothom, sigui a més de Reus o de fora, perquè també els visitants la podran fer anar, no? Volem que la tastegin, que la provin, que se la facin seva, i per això hem fet que durant tot el mes de febrer sigui gratuït el seu ús. Com ho han de fer? Doncs hem fet un còdic promocional que es diu Estrena, que quan vas a comprar l'abonament introdueixes aquest còdic i tindràs l'abonament diari, diguéssim, d'usos il·limitats durant 30 minuts, 24 hores, i a més, il·limitat. Això vol dir que si avui introdueixo el còdic, demà també el puc tornar a utilitzar, i durant tot el mes de febrer. Per això, perquè volem que la ciutadania la provi, se la faci seva i vegi que és un element que afavorirà molt en el seu dia a dia i afavorint aquesta mobilitat sostenible, sobretot per l'emergència climàtica que estem patint. A partir de, bueno, després del febrer sí que ja s'establaran uns preus que si ens pot detallar, i sobretot uns abonaments, no?, per la gent jove, per la gent gran. Sí, tenim unes tarifes que serien per tot un mes 9 euros, usos il·limitats i de més, i el tíquet puntual d'un dia, 24 hores també d'usos il·limitats de trajectes màxims de 30 minuts a 1 euro. Però clar, no ens hem volgut quedar solament aquí, sinó hem volgut primerament adreçar-nos al jovent, als nostres adolescents també, amb aquesta ganxeta jove. Adolescents entre els 14 i els 29 anys podran gaudir d'una bonificació en el preu, que en comptes de pagar 9, pagarien 6. I també per els nostres avis, les nostres àvies, per tots aquells ciutadans i ciutadanes de 65 o més, també tindran aquesta bonificació en el preu, que en comptes de pagar aquests 9, pagaran 6. No ens hem volgut quedar aquí. També volem premiar la fidelitat en aquesta activació dels abonaments d'aquests col·lectius. Això vol dir que si mantenen la seva subscripció mensual almenys durant 3 mesos, el quart mes, en comptes de pagar 6 euros, pagarien 3. És com un premi, un regal per la seva subscripció a la ganxeta. Els usuaris que no estan dintre d'aquestes bonificacions, que són els usuaris genèrics que pagarien aquests 9 euros, també els hi volem premiar. També volem, el que t'estava dient, que quan facin 3 mesos de donada d'alta i de subscripció a la ganxeta, en comptes de pagar aquests 9 euros, paguin 3, però volem que si
durant 20 dies o més utilitzen la ganxeta durant un mes, en comptes de pagar aquests 9 euros, pagarien 7. Per què? Perquè volem que se la facin seva, que sigui el seu element de transport per anar a la feina, per anar a fer les diferents coses a la nostra ciutat, per anar-se desplaçant per cafè, van a sopar, el que sigui. Volem que sigui un element de transport. Llavors, amb aquestes bonificacions, encara volem apropar més aquest element de transport. Comentàvem, no?, tot el tema, al final la ganxeta és un sistema de mobilitat sostenible que és una iniciativa més per intentar lluitar contra aquest canvi climàtic que ens afecta a tots, però és també una manera de mobilitat saludable, perquè al final anar amb bicicleta és fer esport i és fer salut. Correcte, fem esport, fem salut, llavors una ciutat més saludable també ho aconseguim amb aquest desplegament de la bicicleta compartida, però sobretot per aquesta mobilitat sostenible, no? Tothom ha de fer de les seves ciutats unes ciutats més pacificades també amb el tema del trànsit, descarbonitzar també la ciutat, i això passa per alternatives com aquesta. En aquest cas, doncs, el que demanem és, escolta, doncs, te posem a disposició una bicicleta perquè puguis deixar el teu cotxe aparcat o al teu barri, o si vens de fora, que el puguis deixar en un aparcament dissuasiu, que així ho estem treballant, tenim aparcaments dissuasius a la nostra ciutat i a més estem projectant de nous. Per tant, volem que tindre aquesta interconnexió entre diferents mobilitats de transport, que puguis deixar el cotxe fora de la ciutat o que no et faci falta per vindre al centre o a diferents barris i que ho puguis fer anar amb un vehicle sostenible i saludable com és la ganxeta. Doncs ja ho sabeu, a partir de demà tindrem aquí a Reus la ganxeta, aquesta bicicleta compartida. Jo reconec que anar amb bicicleta no és el meu fort, però no passa res, segur que m'animo, perquè ens hem d'animar tots a fer salut i a contribuir a aquesta lluita contra el canvi climàtic. Moltíssimes gràcies al Daniel Marcos, el president de Reus Mobilitat i Serveis, i nosaltres res més, ens veurem a la propera Furgo, que serà doncs, molt aviat. Adeu i moltes gràcies. Moltes gràcies.